El balanç del primer dia del servei alternatiu per als usuaris del tren fins a Barcelona se salda amb un suspès. Tots els trens d'aquest dimarts al matí que sortien de Reus han arribat a la ciutat comtal amb retard. Les incidències han marcat l'anada i la tornada dels viatgers habituals. Ho repassem en uns minuts. En plana territorial seguirem amb els treballadors del Consell Comarcal que no poden fer ús dels seus ordinadors. El motiu? Un ciberatac que ha paralitzat els servidors amb els quals treballa l'ens comarcal. En esports, el Reus masculí disputa la quarta ronda de la Copa Catalunya aquesta nit al camp del Castelldefels. L'entrenador Marc Carrasco donarà minuts als futbolistes menys habituals en aquest partit que jugarà al Baix Llobregat. I en cultura, escoltarem el cap de colla dels xiquets de Reus, Oriol Ciurana, després d'haver descarregat el 5 de 8 ara fa dues setmanes per Misericòrdia, tot plegat amb el compte enrere per al concurs de castells engegat. Aquest és el menú de l'informatiu d'avui, dimecres 2 d'octubre. Benvingudes i benvinguts al Notícia. Aquest dimarts ha començat el desplegament del Pla Alternatiu de Transport a causa del tall de Roda de Barà. Si bé el caos i la desinformació va regnant els viatges d'anada, la situació no va ser gaire diferent a mitja tarda en els de tornada. Davant d'això, els usuaris han optat per agafar rutes alternatives a les establertes per Renfe. La tarda de la primera jornada del tall de via s'ha confirmat les sensacions viscudes durant el matí. L'estació de Reus rebia al voltant de 6:45 de la tarda els viatgers d'un tren procedent de Barcelona, que una vegada més arribava amb més de mitja hora de retard. Tot plegat tenint en compte que el trajecte fins a la capital barcelonina és ara més llarg a causa de la maniobra que s'ha de dur a terme a la plana Picamoixons. El tren ha sigut més llarg de l'habitual i he vist paisatges totalment nous, molt xula la veritat. I no sé, em sé que hem arribat a un moment a un túnel, hem parat allà i ha començat a retrocedir cap a l'altre costat i jo no sabia ni on estava, em sé que he mirat, estava al Cuber i bueno, al final hem arribat. Estem una mica de retard, crec, 40 minuts o alguna cosa així. Perds més, quasi una hora. I vaja, i l'afluència de públic jo veig que ha baixat, però moltíssim, eh? De fet, aquesta darrera usuària explica al micròfon de Canal Reus que la informació de part dels treballadors de Renfe és inferior a la dels usuaris. Aviam, hem agafat la R15, que en un principi arribava aquí a Reus, i les noies d'allà a la Renfe ni me sabien explicar. Me deien que tenia que baixar Sant Vicenç de Calders i agafar autobús. I els hi explicava que no, que això arribava a Tarragona, aquest tren. Davant la desinformació i els retards, la gran majoria de viatgers han optat per fer-se experts en el funcionament del Pla Alternatiu de Transport per trobar rutes que siguin veritablement efectives. Bé, doncs he agafat una opció que no està contemplada per Renfe, que és l'opció d'agafar un autobús cap a Vilaseca i d'allà agafar un tren fins aquí, fins a Reus. I això m'ha portat al redor d'una hora. Cal tenir en compte que tots els trens d'aquest dimarts al matí que sortien de Reus han arribat a la ciutat comtal amb retard, entre 30 i 60 minuts, però és que a la tornada alguns combois directament n'hi han fet el trajecte. És el cas del tren que surt de Barcelona a la 1 del migdia, segons informen els usuaris a Canal Reus. A banda, alguns viatgers també han explicat a aquesta casa que s'han trobat amb conductors d'autobús que no podien continuar la línia establerta perquè havien excedit la seva jornada laboral. Atenció a aquesta informació, perquè el Consell Comarcal del Baix Camp ha patit aquesta setmana un ciberatac que manté paralitzat l'ens supramunicipal. A hores d'ara, els tècnics estan netejant ordinador per ordinador i s'espera que aquestes tasques puguin encara allargar-se en el temps. Això es tradueix en el fet que els treballadors no poden fer la seva feina adequadament. Segons ha pogut saber Canal Reus, el Consell Comarcal del Baix Camp està aturat per culpa d'un ciberatac. Els responsables de l'ens comarcal suposen que la nit de diumenge a dilluns van quedar afectats els servidors amb els quals treballen, una situació que van alertar els treballadors a primera hora de dilluns. Segons fonts del Consell Comarcal, les dades de la institució no s'haurien vist compromeses, però sí
Les principals eines amb les quals treballen, la qual cosa implica que actualment el centenar de persones que formen part del Consell es troben treballant en precari. Els tècnics treballen amb tots i cadascun dels ordinadors del Consell Comarcal per tal d'eliminar virus i altres tipus de programari maliciós, tasques que alenteixen notablement el fet de restablir plenament el servei. De fet, aquest dimecres els servidors continuen bloquejats i els treballadors no poden fer ús dels seus terminals. Segons les mateixes fonts del Consell Comarcal, l'afectació, més enllà de mantenir els treballadors en precari, no afecta les principals estructures de servei. Això s'explica perquè alguns d'aquests serveis treballen amb programari extern. Amb tot, sí que alguns dels serveis consignats amb els ajuntaments de la comarca poden veure's endarrerits. Les autoritats competents estan assabentades de l'atac, s'ha denunciat el cas als Mossos d'Esquadra i també es treballa conjuntament amb l'Agència de Ciberseguretat de la Generalitat de Catalunya. I Vandellòs ja ha votat. Aquest cap de setmana s'ha fet públic el resultat del procés participatiu que el municipi del Baix Camp va engegar per decidir el futur del camp de futbol. L'opció guanyadora ha estat la número 2, que planteja l'enderroc dels actuals vestidors per generar un nou espai amb taules de jocs tradicionals. L'opció número 2 ha estat la proposta guanyadora del procés de participació ciutadana que va posar en marxa l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per escollir el projecte de reordenació i transformació del camp de futbol de Vandellòs. El veredicte es va fer públic aquest diumenge 29 de setembre durant l'acte d'homenatge a la vella pagesia que es va celebrar en el marc de la Festa Major. El resultat de la votació del projecte de reforma del camp de futbol de Vandellòs van votar 140 persones. A l'opció 1, el número de vots són 25, a l'opció 2, 88, i a la 3, 26. Hi va haver un vot en blanc. Per tant, l'opció guanyadora és la 2. L'escrutini va anar a càrrec de la pregonera d'enguany, Glòria Gil, i de dues treballadores municipals. Tant fet les votacions de 10 en 10, com fem amb les eleccions municipals o autonòmiques o generals, i ens ha quadrat a la primera. L'experiència, la Lluïsa també ja fa molts anys que ho feia, vull dir que dos veteranes, doncs tants pocs vots ha sortit de seguida. L'opció guanyadora és la que planteja l'enderroc dels actuals vestidors per generar un nou espai amb taules de joc tradicionals per al desenvolupament cognitiu dels infants. Aquesta proposta està la més votada pels 140 veïns i veïnes que han pres part en la consulta durant el període comprès entre el 18 i el 25 de setembre. Així doncs, l'opció 2 serà la que l'Ajuntament executarà amb algunes modificacions que van demanar els veïns i veïnes que van assistir a la presentació de les propostes el passat 17 de setembre per millorar el projecte de reforma. I en plana econòmica, la Fundació Gresol ha organitzat aquest dimecres a l'Hotel NH Ciutat de Reus un col·loqui sobre el rol de les empreses en la nova economia. La conferència ha comptat amb la participació del country manager de BBVA, Peyo Belaustegui Goitia, que ha dirigit l'acte i ha respost les preguntes dels més de 60 assistents que hi han anat. L'acte també ha comptat amb la moderació del regidor delegat de l'àrea de promoció econòmica, innovació i coneixement de l'Ajuntament de Reus, Josep Bages. Representava alrededor de 471.000 millones de menos 4,3%. La Llotja de Reus ha acollit aquest dimecres la presentació de Temps d'Avellana, que arriba a la seva 7a edició, fent valdre aquesta fruita seca. Durant l'acte s'ha reiterat la necessitat de propostes com aquesta, donat el moment crític que està passant al sector arran de la sequera i el canvi climàtic. Torna Temps d'Avellana durant aquest octubre i també el mes de novembre, una iniciativa impulsada per la Cambra de Comerç de Reus, juntament amb diversos agents i administracions que també s'impliquen, per tal de fer valdre aquest fruit sec tan particular del Camp de Tarragona, sobretot entre els consumidors del territori. I és que l'avellana és un sector molt malmès per la sequera i el canvi climàtic, fet pel qual ara més que mai s'ha de reivindicar. Els pagesos porten 2 o 3 anys de problemes per la sequera i enguany és dramàtic perquè hi ha moltes partides d'avellana que és 0 o com a màxim un 10%. Llavors, aquests productors, aquests pagesos, no podran tirar endavant si no els apoyem, i no els apoyem des de l'administració, i nosaltres, posant el nostre granet d'arena, amb el Temps d'Avellana, promocionar que la gent de cada vegada es faci més seu
i aquest producte de qualitat que tenim a Reus. D'aquesta manera, durant dos mesos es duran a terme activitats molt diverses que giren al voltant de l'Avellana, com conferències, tastos, jornades tècniques, inclús recitals de poesia o activitats infantils. Tot plegat es portarà a terme en diversos municipis del Baix Camp, però també d'altres com Alcover, Falset o Brunyola, entre d'altres. L'any Guimerà passarà per Reus aquest mes de novembre, concretament per les biblioteques municipals. Abans, però, juntament amb el Centre de Lectura, s'organitza una sortida al Vendrell. La proposta inclou dues visites, una a la Casa Museu Àngel Guimerà i una altra al Museu Pau Casals. Les biblioteques de Reus i el Centre de Lectura incorporen l'any Guimerà a la seva programació d'activitats. Aquest dissabte 5 d'octubre es farà una visita a la Casa Museu Àngel Guimerà del Vendrell, que a la tarda es complementarà amb una visita al Museu Pau Casals. Les inscripcions es poden fer a la secretaria del Centre de Lectura. Pel que fa a la Biblioteca Pere Anguera, entre el 18 i el 30 de novembre acollirà l'exposició de la Institució de les Lletres Catalanes titulada Àngel Guimerà, matar el llop. L'acompanyaran exemplars del fons de la biblioteca, tant obres de Guimerà com altres llibres d'autors que giren al voltant de l'escriptor. També hi haurà exemplars a la biblioteca personal de Pere Anguera, de la mateixa manera que a la biblioteca central hi haurà exemplars del fons particular de Xavier Amorós. I fem ara una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El Reus masculí disputa la quarta eliminatòria de la Copa Catalunya aquesta nit al camp del Castelldefels, conjunt que milita a la Lliga Elit. Els de Marc Carrasco s'estrenen a la competició amb l'objectiu de fer un bon paper al Baix Llobregat i passar de ronda. El tècnic donarà minuts als menys habituals. El Reus fa un petit parèntesi a la tercera federació per disputar la quarta ronda de la Copa Catalunya. Els rojinegres se les veuran amb el Castelldefels, equip que el curs passat va baixar de tercera a la Lliga Elit, on actualment milita, i que ve de guanyar per 3-0 al Valls a la competició domèstica. Els de Marc Carrasco arriben a la cita després de la derrota contra el Peralada, però convençuts que el joc de la primera part és el camí que ha de seguir l'equip. El tècnic s'espera un partit complicat. Crec que és un equip que podria competir perfectament a tercera divisió. De fet, el seu objectiu és tornar a la tercera després de tants anys. Equip agressiu, equip de bones transicions, equip de pilota aturada. Bueno, un equip com era en el seu context i en el seu camp a la tercera divisió. Tot i que no ha confirmat cap nom per l'11 inicial d'aquesta nit, Carrasco ha assegurat als micròfons de Canal Reus que donarà minuts als futbolistes que tenen menys protagonisme. Obvi que en aquest partit intentarem donar entrada a jugadors que no estan tenint tant protagonisme en aquest inici de competició, perquè creiem que s'ho mereixen com a premi pel bon treball i perquè creiem que és el camí per intentar guanyar el partit. A partir d'aquí, doncs, la nostra intenció és competir l'eliminatòria i, òbviament, passar-la. En cas de victòria, els gatxets passarien a la cinquena ronda de la Copa Catalunya, eliminatòria en què ja hi entren equips de la segona federació i que, en principi, s'ha de jugar durant l'octubre. El Castelldefels-Reus es jugarà aquesta nit a partir d'un quart de nou del vespre. I com els explicàvem ahir, aquest cap de setmana el Reus Deportiu comença la temporada jugant la Supercopa d'Espanya. Precisament ara fa uns dies que va fer 5 anys que els rojinegres van guanyar aquest títol, l'últim que ha aixecat l'entitat. Avui des de Canal Reus repassem com va anar aquella final a Igualada. Després de superar el Liceo per 4-2 a la semifinal, el Reus Deportiu es va plantar a la gran final de la Supercopa d'Espanya del 2019, que es va jugar a Igualada. En el partit decisiu, els de Jordi García es van trobar amb el gran favorit i el màxim rival, el Barça d'Edu Castro. En un enfrontament igualat des del principi, Marc Julià va fer la primera diana pel Reus quan faltaven 5 minuts i mig per la mitja part. A la segona meitat, el mateix Julià va perdonar el segon des de la directa i, en qüestió de pocs instants, Joao Rodríguez primer amb aquest xut i Elder Núñez després des de la bola aturada van capgirar el resultat i van complicar les opcions ganxetes d'aixecar el títol. Els de Jordi García, però, no es van rendir en cap moment. Àlex Rodríguez, amb una acció individual des de darrere de la porteria, va tornar a empatar el duel. Càndid Ballart va salvar la desena del Reus i Romà Vancells, amb un xut llunyà, va situar el 3-2 definitiu en el marcador. Amb el final del partit, els rojinegres van celebrar intensament el títol. Ara, 5 anys més tard, el Reus Deportiu somia en repetir la gesta del 2019 i d'aquesta manera començar la temporada aixecant un títol. Thank you.
Aquest dimarts hi ha hagut al carrer del Rússic de Reus el penúltim assaig abans del concurs de Castells de Tarragona. Els xiquets de Reus afronten la fita amb la mirada posada en el 3 de 9, però alerta, el que va dir el cap de colla, Oriol Ciurana, després d'haver descarregat el 5 de 8 ara fa dues setmanes, per misericòrdia. Si ens disfrutem junts aquests dies, no vindrà un castell de nou. En vindrà més d'un, i no d'una varietat, sinó que potser de dues. Així que, xiquets, posem-nos les piles. Hi ha 11 assajos, 5 per anar al barri marítim i fer castells de nou, i 6 més per tornar a la plaça del Mercadal i fer el que vulguem somiar. Visca els xiquets d'arreu! Visca! Com dèiem, paraules de Ciurana dissabte 21 de setembre, després de la Diada de Misericòrdia a la plaça del Mercadal. El cap de colla cridava les camises congregades que calia assistir als assajos que quedaven. Doncs bé, més enllà de l'assaig d'aquest dimarts i a l'espera del de divendres, al darrer, aquest passat diumenge, s'ha celebrat un assaig extraordinari. Un assaig que demà serà protagonista al programa Fot-li, a partir de 8:45 del vespre, no se'l perdin. I el Teatre Fortuny ha acollit aquest dimarts l'obra Call Me Orlando, una versió lliure i en format teatral de la novel·la Orlando de Virginia Woolf. Una dramatúrgia sobre la identitat de gènere interpretada per dos artistes locals. De fet, l'obra ja es va estrenar la temporada passada, marcada en el cicle Fortuny, personal intransferible. Una història del món transgènere, però des d'una perspectiva compromesa tant social com emocionalment. Així és com es defineix l'obra Call Me Orlando, una adaptació de l'obra de Virginia Woolf, Orlando, interpretada en aquest cas pels dos actors locals, Soraya Ávila i Ernest Feliu, dos intèrprets que posen veu i forma en aquesta producció de Quilòmetre Zero. Que Virginia Woolf el que va escriure és, bueno, com una biografia inventada d'una persona que anava passant al llarg del temps i es anava despertant en diferents anys, diferents segles, i anava vivint una mica en primera persona els canvis que hi havia, no?, de la societat. I a més, doncs, hi ha un dia que es desperta i ha canviat de sexe. No? I això és com, aquí és on ens agafem més, jo crec, en la nostra versió. Des d'un paràmetre actual i un llenguatge escènic contemporani, l'obra convida l'espectador a reflexionar sobre una temàtica que es fa propera. Realment qüestionem tot una mica, què és el gènere, què són les persones, quins objectius tens a la vida, no? Totes aquestes coses es plantegen durant l'obra i al final però es tracten des d'un tema que per mi és molt interessant, que es tracta d'un tema sense el trauma. O sigui, no anem a dir aquesta persona s'està preguntant què és, si és dona, si és home, si no té clar el que és, però no des d'un punt de vista traumàtic. L'obra ja es va estrenar al Fortuny l'abril passat en el marc del cicle Fortuny personal intransferible. De fet, els dos actors iniciaran una gira amb Caixa Fòrum a partir del mes de gener que els portarà a ciutats com Palma de Mallorca, València o Girona, entre d'altres. I tanquem el bloc de cultura parlant de sardanes. L'associació La Vella Dansa de Reus és una entitat del municipi que treballa per reivindicar aquest ball popular català i que ofereix activitats per ensenyar a ballar i introduir la sardana en àmbits com les escoles. L'entitat demana suports i subvencions per poder continuar creixent i preservant el ball de sardanes a Reus. Va arribar un dia que aquí a Reus veia que no es feien sardanes, només se feia una plec i una ballada i no es feia gran cosa més. Llavors vam buscar gent i vam fer una associació, una sèrie de gent molt amable, molt agradable i molt treballadora, amb una bona espenta per potenciar la sardana aquí a Reus, i aquí estem. Ara al setembre es comença a anar a les escoles, als casals d'avis, a ensenyar a ballar sardanes, a base de poder potenciar la sardana i que es ballin sardanes. Afortunadament, a la plaça Llibertat, que és allà on tenim les quatre columnes, que és allà on ens posem a ballar, normalment comencem 30 i acabem 60 ballant. Això vol dir que hi ha ganes de ballar sardanes. Gent gran, sí. Als joves costa molt d'entrar, per això també tenia una idea en els col·legis. Amb tots els respectes, desconeixen la profunditat de la sardana, el ballar-la. Contar, repartir, fer els aires, ballar en conjunt, ballar amb agafats de les mans, escoltar una dansa que la toquen 11 músics, amb 12 instruments. Potser no valorem prou o no ho sabem valorar, no sé el per què. El món de la sardana sempre es ballarà sardanes, perquè nosaltres anem a uns pobles i es ballen sardanes. Nosaltres, per tirar això endavant,
amb defectivitat per fer acumular activitats i demanar subvencions. El que necessitem són molts col·laboradors, molta gent que ens ajudi, que ens apoyi, fent gran Reus, que se sàpiga que Reus se pot anar a ballar sardanes i que n'hi ha puestos on te les ensenyen. Que s'apuntin socis, que també és important que n'hi hagi, i bueno, treballar per la sardana. Som jubilats, doncs fem alguna cosa, no? I fem sardanes. Repsol t'ofereix el temps. Moment per a la previsió meteorològica. Matí de cel ennuvolat a Reus, tot i que les temperatures es mantenen relativament altes. Per aquesta tarda es preveuen ruixats a gran part del litoral sud del país i que s'allargaran durant la nit i el matí de dijous. Com dèiem, demà no s'esperen pluges més enllà de les primeres hores i tornarà el sol a gran part del Camp de Tarragona. Les temperatures aniran a la baixa amb una diferència de fins a 3 graus respecte al dia d'avui. I cap de setmana sense pluges i amb domini del sol i un clima que tornarà a repuntar de cara a diumenge i a dilluns. El vent serà també un factor a tenir en compte amb unes ràfegues entre els 10 i els 20 km per hora. I els núvols novament protagonistes de les fotografies del dia juntament amb aquests cels rogents que ens arriben des de Reus i Cornudella de Montsant. Recordin que poden enviar les seves fotografies relacionades amb el temps al telèfon 695 25 38 95. Passem ara a fer una ullada a l'agenda cultural d'aquest dijous. En el marc del cicle Paradigmes arriba l'Anacoreta. Es tracta d'una instal·lació sonora que recrea una cova on s'explora l'orientalisme i la creació i la reproducció des del punt de vista d'un artesà del segle XXI. Una exposició a càrrec de l'artista Arnau Casanovas i a partir de les 7 de la tarda a Cal Massó. El Museu de Reus ofereix una visita guiada a la seva exposició Gran Reserva, on els espectadors podran observar una selecció de les diverses col·leccions del museu i que formen part del patrimoni de la ciutat. La visita serà aquest dijous a les 11 del migdia amb entrada gratuïta. I acabem a Tarragona, on la Franz Schubert Filharmonia encetarà la nova temporada de tardor i d'hivern d'arts escèniques. El concert anirà dirigit pel mestre Tomàs Grau i tindrà una durada de 90 minuts al Teatre Tarragona. Avui posem el punt final a l'informatiu amb les imatges de l'exposició Priorat pintat en vi de l'artista Montserrat Atzeries, una mostra que es troba disponible a la sala Àmbits del Centre Cultural de Cambrils fins a l'11 d'octubre. Pel que fa a nosaltres, recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que tinguin molt bon dia.